nuestra gira de tallers de cada día a Palmas, a Plaza Madrid, que está todo a punt ya para hacer las felicitaciones de Nadal. Marina Andreu, ¿cómo va? Y Raúl Valls, ¿cómo anem? Ya está todo a punt. Bon vespre, Victoria. Ja està tot a punt. Ja veus tots aquests nins i totes aquestes nines aquí preparats per fer com bé des. Felicitacions nadalenques que Raúl les emprarem per tancar una miqueta sany i tancar aquesta gira de tallers de cada dia que poden dir que jo diré que ha estat un èxit. Un èxit. No, ha estat un èxit. Ara. Mos han fet patir, hort, l'Ajuntament de Palma. Engafaré qualcun. Per ses hores, companyeros. Ha vingut just, eh? Els prometo i vos, però va, ja som aquí. Ja ha arribat, ja ha arribat. Bueno, no, és que ho havia de dir, ho havia de dir. Bueno, hi som. I una altra cosa també diré, companyeros, si me lleveu el meu retorn, serà fantàstic, no m'atreveré. Bueno, a lo que anàvem. Què és el que hem de fer, vam? Tenim per aquí, en aquest cas, les felicitacions nadalenques. Aquesta na Marina, Andreu i jo, en tot el nostre món, hem fet el que podíem, que és aquesta d'aquí. Però nosaltres mos han dit ja tots aquests nins que ells són grans artistes i que m'ho superaran, i que la faran encara millor. Bueno, jo estic segur d'això. Sí, sí, sí. Jo estic segur que ho farà molt millor. Com estàu? Estàu preparats? Sí. Sí? Molt bé. Ja tenen ganes. Què has de dibuixar, tu? Un arbre de Nadal. Un arbre de Nadal, molt bé. I, escolta, jo no sé per la teva banda, Marina. Jo ara anava a anar cap allà a veure, mem, aquestes nines, a veure, mem, si ja saben que dibuixen. Mem, vosaltres ja sabeu què fareu, la felicitació de Nadal. Què fareu, mem? Un arbre. Un arbre de Nadal. Jo també un arbre. Un arbre de Nadal, mem. I per aquí sabeu què fareu vosaltres, la felicitació. Què fareu? Un arbre. Un arbre. Un arbre, tots faran arbres, beníssim. I... Fem una cosa, Raül, recordem a tota la gent que hi ha a casa seva quins són els materials, els ingredients, en aquest cas, per fer aquestes postals. Bueno, idò, mireu, aquests són els nostres ingredients, per dir-ho de qualque manera. Exacte, els materials. Bueno, idò, hauríem de començar, primer de tot, hauríem de menester una cartolina, o cartolines, amb tamany A4. També podem emprar, en aquest cas, goma Eva, que és aquesta que tenim per aquí. Llavors també hem de menester unes tisores... barra de ferrar i en aquest cas nosaltres hem optat per el cotó, llavors uns colors, uns rotuladors o ceres, vaja, llavors ve cada un poquet l'imaginació que tingui. Ja cadascú, com sigui d'artista i no pot faltar que tu has deixat i la nostra companya, n'Ariadna, m'ho renyarà, la purpurina, per favor. Ah, per favor, bueno, és que clar. Purpurina, que no pot faltar, que en tenim amagada, la tenim amagada perquè si no és una locura, però. Bueno, exacte, llavors ja la traurem perquè jo duia purpurina per la barba i encara no havien començat, vull dir, qualque cosa rara passa. Bueno, el lot, esteu preparats, idò? Sí. Sí, començant. Sí. Molt bé. Han d'agrair. Idò, moltes gràcies a l'Ots, per favor, estan aquí preparadíssim. Estan puntíssim. Darrere tenim una expectació, crec que grossa, a Plaça Madrid. Tu que vols? Sí, sí, clar. Bona, mem, aquesta senyora, per favor. Bones, com anam? Bé, vostè. Jo, beníssim, com estàu? Jo, de meravella. Heu de fer la felicitació, vostè, també? Ah? Heu de fer la felicitació de Nadal? Sí, ja estic començant fent la grafita. Ah, i qui és la grafita? Som la dona d'en Pedro. Ai, el Pedro que és de la nostra cambra. I me falta sabre, i llavors ella de vora. Molt bé, així m'agrada. Tenim gent de tota edat aquí, escolta, tota aquesta gent que hi ha per aquí darrere també vos podeu animar a participar. I després xerrarem amb els membres de l'associació de veïnats d'aquí d'Esportí de Palma, que mos acompanyen, que mos donen tot un munt d'informació de tot allò i d'aquesta història, d'aquesta barriada de ciutat, que ells diuen som un poble dins ciutat. Així que, avui que acabam aquesta gira, també hem d'aprofitar, Victori, per agrair a tots els pobles i ciutats que han passat arreu de les Illes Balears durant tots aquests tallers de cada dia. Això sempre. Marina, dona'm el sus. Sí, jo donaria el sus ja, perquè aquí ja comença a haver-hi nervis, eh? Ja volen començar. Ja no podem més. Ja començam. Nosaltres, quedam aquí, començam i ara tot una... Ah, no ho sé, un moment. Això ho hem de demanar perquè avui és el darrer dia i estic com un poc nerviós. Mem, què fem? Acabam? Continuam? Feim el taller i ho veus? Vinga, jo començaria. Quedem aquí, començam i després tornem. Ara, vinga, vinga. Vinga, beníssim, idò. Ara, company, tornam tot d'una i nosaltres començam a preparar aquest taller. Au, vinga, idò. Fins ara, companys. D'aquí una estona hi tornarem a veure com van aquestes felicitacions de Nadal. I ara anem cada dia preparant aquestes felicitacions de Nadal. Marina, com ho duis? Com van?
Hola, de nou. Idò, mira, ja han començat, que ja veus que hi comença bé, ja hi ha ritme, ja els nins han començat a fer les seves felicitacions de Nadal i són molts els que han decidit que volien fer aquests arbres de Nadal, que mira, mira que guapo que els està quedant, ho estan fent preciós i beníssim, però cadascú després fa un poc com vol, li regalarà aquesta postal també a qui vulguin, però aquí en tenim unes de molt originals, aquests dos nins. Hola, com va? Amem, vosaltres heu decidit fer-la en color negre? Sí. I com així? Perquè hi ha cotó. Perquè la feis en cotó. I què és això que estàu pintant aquí? És un com es diu? Un ninot de neu. Sí. Beníssim. Ho estan fent super, super bé. Me'n digues, Raül. Victòria, per aquí hi ha nens que van avançant. N'hi ha que segueixen el nostre model de sabre. Molt bé. Però vaja, aquí l'imaginació va oberta. Hola, que nom? Clàudia. Clàudia, hola, Clàudia, com estàs? Bé. Mem, i què has de fer? De ferrar sabre? Gest. Bueno, per aquí, hi ha purpurina per tot, Victòria, ja, i això que no l'han treta. Vinga, poses tu la ferramenta per aquí. Gest, Gest, posa-la tu. I tu, que nom? Iris. Quines? Iris. Ah, Iris, quin nom és guapo, escolta, i tu què fas? Porto un arbre. Un arbre, per tot? Per tot. Per tot, has de posar que se ferri ben aferrat? Per tot dins sabre, eh? No, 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 per tota la taula. Quina fora, meu. Bueno, i per aquí aquesta nina, hola. Hola. Que noms? Júlia. Júlia, mem, què fas tu també, un arbre? Un arbre en regal. Un arbre en regal. Ah, molt bé. No és que ella. Lo mateix, mem, i si preguntes, per qui serà aquesta felicitació? Per la meva mare, la meva madrina. Per el meu pare. Ara, des d'aquí cadascú té aquesta felicitació pensat per qui serà. Sí, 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 n'hi ha una nina per aquí que ho té molt avançat en això, eh? Mem, hola, que noms? Núria. Núria, escolta, i ja tens el Pare Noel fet aquí, eh? Sí. Quina bona. T'ha quedat com molt bé. Has escrit la carta ja en els Reis, o no? Sí. Sí, i has vist? I la felicitació per qui és? Pues... la Reia Mà. Per Reis. Ah, li deixaràs de Vallsabre. Ah, tu també. Molt bé, així m'agrada. I aquest nin, hola? Hola. Que noms? Adrià. Adrià, escolta, per qui serà aquesta felicitació? Papà Noel. Pues Papà Noel, escolta, i tu què donaran els regals, els Reis o el Pare Noel? El Pare Noel i els Reis. Ah, tots dos. T'has portat bé, idò? Sí, per ell que sí, per ell que s'ha portat bé, idò, que vagi bé, eh? Anem per aquí perquè, adéu. Bueno, Marina, no sé com va per allà, però aquí n'hi ha molt avançats, eh? Jo te volia dir, aquí també van molt avançats i també hi ha una cosa que m'agrada molt, que és que no només són els nins que estan aquí, la gent gran també està venguent i tenen un poc d'ajuda aquí. Clar. Hola, bon vespre. Hola, què tal? Va bé. Men, vostè qui ha vengut a dur? No, no tengo nietos, los tengo, viven en Inca, mi nieto. Però ha vengut aquí també a veure. Yo, porque me ha hecho ilusión ver esto de aquí, que está haciendo el árbitro este tan guapo. I què troba? Què troba d'aquest taller? Pues bé, sí, claro, ya lo vi por la... Yo lo veo por la tele cada día, yo. Buenísimo. Está muy bien, está muy está bien. Está muy bien. Bien. Lo vemos siempre el programa, siempre. Muy bien. Cada día, cada día. Lo veo siempre. Muchísimas gracias. El nieto lo tenemos en Inca. Ah, bueno, bueno. La pequeñita tampoco lo tengo aquí. Está con otra abuela, así que ya está. Pero ya... Bueno, mirad eso. Mireu això, quina preciositat que estan fent, perquè mira aquesta nina, jo us volia ensenyar quina feinada està fent, o tu també, preciós. Mira, mem, com ho estàs fent aquest arbre? Jo ho estic fent en rectangles perquè quedi més... Com l'arbre de Nadal, que quedin les puntes sobresalgudes, i després ho aferraré així per quedar l'arbre de Nadal ben... Beníssim. Pots fer papallones? Clar que pots fer papallones. Farem una cosa nosaltres, Raül, si t'assembla. Quedam aquí i continuam. Sí, sí, és que me criden per allà que hi ha una feinada. Quedam aquí, després hem de saber més coses d'aquesta barriada, no? Sí, perquè tenim, ha vengut moltíssima gent que mos vol explicar coses i mos vol contar... Com viuen aquí els veïnats d'Esfortí, o no? Ara ho sabrem. Ara tot una tornem. Au, idò, fins ara, companys. Després hi tornarem amb ells. I on anem ara mateix és a la plaça Madrid de Palma, perquè allà ja estan a les totes amb aquestes felicitacions de Nadal, Norbert, Raül. Ja està pràcticament acabat. Així és. Ja pràcticament acabant, Victòria, aquest taller és, hem de dir, el darrer taller dels tallers de cada dia. Avui fan la darrera aturada a Palma, en aquesta plaça Madrid. I estic molt ben acompanyat, ja veig que nins i nines ho estan fent aquí beníssim, però per aquí tinc en Salvador Maimó, bones, com anem? Hola, què tal? És president de Sessió de Veïnat d'Esportí. I per aquí, aquesta senyora, la Madalena, i aquests dos senyors són mallorquinistes de Socarrel. Ara xerrarem de tot això, farem una entrega de felicitacions, ara vos contaré, però per aquí està la Marina Andreu, està acompanyada dels que encara estan allà acabant, no?
Jo, Vittori, deman disculpes a tots els pares que han duit aquí els nins, perquè hi ha un parell que quan arribin s'hauran de ficar dins la lavadora, dins la rentadora. Però això jo, és divertit per ells, que també. Veig, col... Tot sigui això. Sí, però jo ara sinó no sóc càmera en Pedro, pot venir cap aquí i ho pot ensenyar bé com toca, però per favor, men, tot. Els que ja heu acabat les felicitacions, els hi podeu ensenyar a la Victòria perquè els vagi bé. Per favor, n'hi ha que són precioses, eh? Per favor. N'hi ha que són, mireu aquestes de ninots de neu, els arbres, arbres en relleu i tot. Mira, aquesta d'aquí m'encanta perquè és català-anglish, no? Exacte. Happy any 2016. Molt guapo. Català-anglish, molt bé, m'agrada. Però veus, mira, Pedro, vine cap aquí, nostra càmera. Ai, vine, com tota aquesta gent que hi ha aquí, també, veniu per aquí, perquè m'ensenyeu-li a la Victòria aquestes targetes tan meravelloses que heu fet. Tu, a falta d'una, n'has fet dues. No, és que jo he fet aquesta i la meva germana, que no volia sortir, que ha fet aquesta. Ah, que li feia vergonya. I ella les ensenya totes. Però és que vine. Per favor, mira aquí els artistes de la purpurina. Posa també ells i ensenya tota la purpurina. Mira, un poquet, només. No bufeu. Bufes jo. Vinga, una, dues. Mira. Déu meu. Ara mira que els hi fa fent Raül, que quan arribin a casa seva mos barrejaran a tots. Brillaran tres setmanes i més. Tenim més, amem. Mireu, per favor, quina cosa més guapa que han fet. Mem, vols ajudar en cop? M'encanta. No. Ho heu fet tot sol? Sí. I per què serà? Per qui serà aquesta posta? Per el meu pare i la meva mare. Beníssim. I tu per qui li regalaràs? Per la meva mare. I tu qui li regalaràs? Perquè ella has fet un ballem. Au. Ets la més original, ningú ha fet cap ballem. Que no ets tu? Carla. I la postal que posa davant, o no té part de davant? Sí, té part de davant. Mira que té part de davant, també, preciosa. Marina, jo ja sé a qui ho hem de regalar, a nosaltres. A qui li regalarem? Mira, Victòria, per aquí, i tots els qui mos veig des de casa. Aquesta postal, que la Marina i jo vàrem fent tots amor d'aquest món, amb molt d'amor, per aquí que posa, veus? Tot l'equip de cada dia us desitja bon Nadal i un feliç 2016. Bueno, aquesta jo crec que se la mereixen els veïnats d'aquí d'Esportí, que han col·laborat moltíssim perquè això sigui possible. Jo crec aquesta que també se mereixen un aplaudiment, Raül. Moltes gràcies. I anem a dir, pues, molt d'any, felicitats, i que l'any que ve vos vingueu per aquí. Molt d'any a tots. Bueno, que t'arribin molt d'anys. I escolta, aquí no, espera't, que no, m'espera't. No. Na Sara m'ho ha regalat aquesta, aquí a Marina i a tot l'equip del programa. Ah, na Sara, vos desitja bon Nadal i un bon 2016. Anna Marina, aquí un servidor i a tot l'equip de cada dia. Que començam una nova aventura a partir de gener, ja sabreu més coses, però el que hem de saber per aquí és aquesta genteta del Mallorca, mem. Bones, com estàu? Sí. Madalena, mem, com és això? En aquesta barriada sou tan mallorquinistes. Perquè tota la vida hem anat en el futbol, nosaltres. Fortí aquí a... Tenim les dues passes, meu fill jugava, els nens jugaven, i sempre hem anat darrere i tota la vida hem estat socios del Mallorca. Atreceu-vos un poc, que tenim en Pedro aquí, atreceu-vos. Sou, diguéssim, forofos del Mallorca. Forofos. Jo m'estim més un partit, m'agradava més llavors, poc. Però com això que m'han dit que vos vestíeu del Mallorca per anar-hi? Sí, que ho digui en Salvador. I què és això? No, jo l'he vista. Vestida de Mallorca. Ara tens sapatilles, eh? Jo també l'he vista. Fa molt d'any aquí l'he vist ja, que no és el mateix que allà dalt. Allà tots eren germans. Però ara l'he vist ja, poca cosa. Poca cosa. Ja s'ha escut. Només s'ha escut. S'ha escut. Com a mínim sou part de la història del Mallorca. Sí, sí, sí. Enguany, l'any que entra 100 anys d'equip, no són pocs. No, ja n'hi ha, però ha canviat molt. Per favor, una darrera valoració del Mallorca l'any 2016. Com va el Mallorca? Hombre, ara va fatal, però si mos duen dos delanters i un porter que sigui bo... No, un porter de defensa. Bé, de defensa ja no en parlem. Fan els gols com si nada. I ens davant la porta no saben què han de fer de la pilota. I podria anar jo a tirar la pilota. Som fan de la Magdalena. Bueno, te perdono. Me deja salir. Ja està saliendo. Bueno, nosaltres fem una cosa. Mos quedam aquí amb tota aquesta gent... A veure, què queres dir? Digue-li el que vulguis a la Victòria Maldi. Hola. Hola. Ja està. Sí. Ah, mira, a publicitat, senyors. Bon anam. Llavors tornam. Ets al·lots, som massa. Gràcies, Raül. Au, idò. Nosaltres fem una aturadeta per la publicitat, però encara mos queden moltes coses que contra vos. Fins ara. Música.
programa en directe a la plaça Madrid de Palma, on ja tenen les felicitacions de Nadal acabades, les vistes precioses, i ara, Raül, que mos contes, amb qui estàs? Bueno, abans vos presentava en Salvador Maimó, que és president de l'Associació de Veïnats de Fira Esportiva de Ciutat, que jo ara, no sé, voltes, duc qualque cosa, Salvador. No. Me veig com una pelussa i veus o cotó o purpurina que n'hi ha per tot. Brilles molt. Bueno, a lo que anava, que... Sí, brilla. Ja t'ho diré jo. Bueno, no m'ho vulguis. Salvador, conta-mos, perquè jo abans no he pogut xerrar amb ell. Ja prepareu les festes, perquè estem a Nadal, però aquí a les Balears, quan ja som a Nadal, ja pensam en Sant Antoni i a Palma, concretament, en Sant Sebastià. En Sant Sebastià. Què prepareu un guany per Sant Sebastià? Aquest any volen rompre aquesta plaça a Madrid. Volen fer una gran revetlla verbenera, vull dir, un llonguetada. Vendran aquí, vendrà en Jaume Gordiol, vull dir que animar la barriada. A tot li donarem un mocador groc i farem aquí una llonguetada d'aquestes. És a dir, sumau a la fama i a la popularitat de la llonguetada, no? Sí, sí, sí. Ja tenim les paperines, se donaran la plaça tota de groc i ja estem, bueno, això serà dia d'avui de gener. Dia d'avui de gener, d'acord. Ja, mira, queda un mes. Entre Sant Antoni i Sant Sebastià, ho deixarem allà. Idò, Salvador, que vagi molt bé aquesta llonguetada, digues. I en Victòria Maldi vull repetir, molt d'anys, vos estimant molt, teniu molt de seguidors, i volem fer poble i volem fer barri, i voleu que venia molt de triplicitat. Vendrem, vendrem. Gràcies, de veres, per acollir-nos tan bé. Bueno, ja ho veus, és una... És un gust. Bueno, no, que mos tratin tan bé, però, Marina, hem de repassar com se fa això, no? Exacte, jo, si vols semblar, estic amb na Carla i na Nene, i ara a Madrid, na Cali, nena, i ara que nosaltres ja tenim les nostres postals acabades, però per tota aquesta gent que a casa seva no ha pogut veure del tot, nosaltres vos hem preparat un vídeo perquè vegeu com se fan aquestes felicitacions de Nadal. Per fer aquest taller necessitam pasta de ferrar, purpurina, cotó, tisores, retoladors, cartolina goma eva, cartolina i pinturetes. Començam. Doblegant per la meitat en forma de llibre la cartolina. Damunt la goma eva dibuixem el motiu nadalenc que més ens agradi. Retallem amb cura el dibuix i la ferram a sobre de l'altra cartolina. Decorem la nostra felicitació com més ens agradi. Aquí podem utilitzar els retoladors i les pinturetes, el cotó o la purpurina. A l'interior de la postal escrivim la nostra felicitació de Nadal i ja només ens queda regalar-la a les persones que estimam per desitjar-los un bon Nadal i un feliç 2016. Au, idò, aquí ho teníeu, heu pres bona nota. Seguim amb més temes o anem amb ells? Anem amb ells. Aquí estem. Ara sí, és que no sabia si havíem acabat la connexió o no, no sabia si havia fallat. No, sap què passa, que m'he embuat perquè he vist... Sí, en Raül ja sabeu tots els espectadors de cada dia que té una fixació que és una Frozen. I ara hem vist aquesta nina que duia aquesta xiqueta de Frozen. Aclarim, per favor, una Frozen qui és? Aquesta d'arròs, no? Aquesta és Nelsa. Ah, Nelsa. I una Frozen qui és, i no? Una Frozen és la pel·lícula. Ah, que una Frozen és la pel·lícula, però... Però Frozen és la princesa. Es diuen Nelsa, i la germana que no? No, Anna. Ai, Déu meu, sí que anàvem bé, i d'altre jo. La princesa no, Melsa. La princesa no, Melsa, la germana Anna. Con Leonor i no Sofia, igual. Sí, exacte. Ben igual, ben igual. Talment. De lo que anàvem, me'n mostreu aquestes postals? Superguapes. Per qui és aquesta? Per qui? Ai, ara mos fa ronya. Ara se recorda. Pare Noel. Ah, pues Pare Noel. I la teva per qui és? Per els meus abuelos. Molt bé, beníssim. Bueno, i de Marina, abans de res, hem de donar les gràcies a tots els pobles i ciutats de les Balears que mos han atès i mos han rebut encantats. Amb els braços oberts per nosaltres. Consell, Muro, Bunyola, Artà, El Mercadà, El Formentera. Avui Palma, aquí en Esportí. Esportes, ja ho hem dit. Sí, a tots, no sé si me'n deia cap, a tots, de veres, mil gràcies. Ha estat un ple i un honor a ser amb vosaltres cada dilluns amb aquests tallers de cada dia. Demà tornem. Moltes gràcies. Moltes gràcies i bé, bon Nadal ja també. Bon Nadal, bon Nadal. Clar que sí, fins demà Marina i Raül, fins demà. I ara seguim amb més temes, perquè Diabètiques Accelerades estrenen espectacle.